Doncs ja hem entrat a Dinamarca i una de les primeres poblacions que hem parat és a Odense, així que una mica de relax sempre va bé i, com bé dic, sempre amb millor companyia. Què tal, David? Bé, molt bé, molt bé. Sí? Tot i que hi ha mar aquí, però no és Galícia ni és Orense, és Odense. Perquè pot donar la confusió, no? Estem lluny, estem lluny. I hem vingut aquí a Benobar, ens han regalat unes cintes molt guais, sí. I ara a fer una birreta que també hem demanat aquí, que ens ha costat 7 euros a prop. Déu-n'hi-do, eh? Està bona, sí. Està bona. Està bé. Doncs ja hem entrat a Dinamarca, per mi és el país 61, estic molt content d'haver arribat a aquesta fita perquè tenia un bloqueig des del 2019 i per fi s'ha pogut desbloquejar. Llavors, ja portem una estoneta en ruta, tot és autopista, ara fa no gaire hem tingut que passar un peatge, 36 euros, si més no és una mica excessiu, però suposadament és l'únic que trobem en tot el país fins on volem anar, que és a Copenhague. No creus, David, tu, això? Sí, sí, no, crec que no n'hi ha de pres. Què n'opines de lo que portem de viatge? Per cert, el David ja potser és la... Quant és? Setena vegada que he estat a Dinamarca, o sigui... No he pogut coincidir amb cap dels seus viatges perquè jo també hi hagués pogut vindre, però bé, m'ha fet el... No és el favor, però de poder acompanyar-me en aquest viatge que també ja et dic, em queda bé aquesta marqueta per aquí dalt per acabar d'ingestir i potser estaria bé, com bé dic, anar-ho a conèixer. I a més, una cosa que també hem estat parlant molt d'aquest país, que ja quan travesses la frontera alemana, sí que es veu, com també m'ho has dit algunes vegades, que és bastant planer, no? Sí, és un país molt pla físicament, sí, sí. Sí, sí. Al igual que Holanda, correcte, no? Bèlgica, la part del nord, sí. I l'últim tram d'Alemanya també. D'acord. Bé, doncs seguirem endavant la ruta i a veure què ens depara per veure. Ja et dic, tinc moltes ganes de visitar Copenhague i alguna coseta més, a veure si em dona temps i ho podem fer, i si no, doncs ja anirem sobre la ruta. Que vagi bé, vinga, va, som-hi! Adéu! Adéu!
L'edifici de l'estació de tren és guapíssim, també. Una de les coses que m'ha sorprès més aquí a Copenhagen és que hi ha molta bicicleta i, com podeu observar, també em recorda molt a països com Holanda i demés, que estan totes amuntegades, com podeu veure. O sigui, hi ha pàrquings i pàrquings i moltes així, no ho sé. O sigui, deu ser de gent que ha agafat, per exemple, aquí ja estem a l'estació de tren i suposo que les deuen deixar o treballadors o gent de la mateixa població, però és que n'hi ha moltes. Aquí és una mostra de que n'hi ha 1.000, però és que durant tota la població se'n troben. Bé, no deixa de sorprendre quan no hi estàs acostumat. L'entrada a Dinamarca per arribar a Copenhagen l'hem fet a través de la frontera terrestre via Alemanya. Sí que amb algun tros del vídeo ja mencionem que el país és molt planer i demés, però igualment quan no estàs acostumat tampoc a veure això, doncs, també et dona una sensació de que el territori és bonic i demés, i és diferent a la vegada. Per això s'ha fet un viatge que també m'ha omplert. En aquest sentit, al descobrir la zona de Dinamarca i arribar a la ciutat de Copenhague, que en tenia moltes ganes des de fa molt de temps, ha estat un encert a nivell de visita i culturalment, perquè té molts racons molt bonics. Igualment, s'assembla amb nivells d'arquitectònicament, d'arquitectura, més ben dit, a nivells d'Alemanya, però diferent. Té un centre històric molt bonic, es nota que també tenen la cultura de la neteja i tot amb ordre. M'ha agradat, m'ha sorprès, i a la vegada amb aquests canals pel mig, molt bonic. O sigui, si no hi heu estat, ho recomano, perquè a mi ja m'ha costat uns quants anys arribar-hi a aquest punt d'arribar a visitar-ho. Però m'ha agradat. Les altres poblacions que hem visitat també han estat molt boniques. Sí que es basa en el mateix arquitectònicament. Els edificis són molt semblants i això m'agrada molt, perquè em trenca la temàtica de sempre veure els mateixos que tenim allà, i quan vas a un altre país veus un altre estil cultural que tenen a l'hora de la construcció o del passat que el tenien, i això li dona un mateix encant. Per això mateix estic molt content, ja us ho he dit, de visitar els punts d'aquesta ciutat que tenia en ment des de fa molt de temps, i almenys com ha estat una miqueta improvisada aquesta sortida cap a aquest destí, doncs encara li agafes una mica més de carinyo amb aquest viatge. Com bé us he explicat, el viatge ha estat desenvolupat en via també de vehicle terrestre. Sí que per creuar la frontera via Alemanya amb Dinamarca tens que travessar un pont, i a partir d'aquí tens que pagar també un peatge. Bueno, és com tot, si només tens que pagar un peatge, no com allà que en tenim que pagar un i vas sumant, aquí te'n fan pagar un de gros a la vegada, que crec que valia 30 euros, i amb això ja en tens més que suficient. Però 30 euros d'anada, 30 euros de tornada.
Ja us dic, però al nivell de vida que ells tenen, tampoc això tampoc no els hi deu suposar molt més de lo que, deu ser. Sens més, aquí ho deixo i res. Sí que la tornada, per cert, ha estat des del mateix Copenhagen fins a baix a Hamburg. I entremig hi ha hagut una escapada que en el pròxim vídeo podreu veure, que ha estat creuar de Copenhagen a Malmö amb aquest pont, que també aquest pont val 60 i pico d'euros, i després allà hem tornat a connectar via ferri per tornar a entrar a Dinamarca amb un cost de 30, no, 43 euros més. O sigui que si ho computes sí que són bastants diners, però estan ben invertits per poder fer aquest viatge. Clar, a més has de comptar el còmput de la gasolina d'aquest. Però bé, tot sigui per fer una escapada, per tornar a retrobar-me amb els viatges i tornar almenys a tindre una mica de vidilla fora del nucli que tinc sempre. Sens més, ens veiem al pròxim i desitjo que us hagi agradat. Ens veiem. Una salutació. Toni L'Aventura, salut, adeu!